La veritat que recorda aquell dia com un dia molt especial i feliç perquè aplega el moment que tant hem desitjat i com a que per fi va arribar i per a una dona que estima la festa de les Falles, el seu màxim galardó, diguem, és el de ser la fallera major de la seva ciutat, per la qual vols treballar i viure intensament. Crec que aquest dia tot el que pots imaginar-te arriba a superar les expectatives perquè sempre que penses en aquell dia dius serà així i tot canvia. Sempre les expectatives se queden curtes a lo que realment és el dia de l'exaltació. I és un moment que sempre recordes, siga com siga, el fa el dia especial, per la gent que tens al teu costat i per tot. Uf, dir-te un moment especial del dia de l'exaltació, te diria que tots, perquè des del moment que te despertes es comences a recibir mostres d'afecte de totes les formes i de totes les maneres que no t'esperes i veus que van passant les hores i continuen arribant més afectes i dius com pot ser que la gent t'estime tant, la veritat. I després es comencen els preparatius, arriba la banda de música i la sents en el teu carrer i dius ara és de veres, és el moment d'eixir. Ixes i veus a tanta gent esperant-te soles per descobrir el color que portes del teu tratge i com que els sentiments es comencen a eixir-te més a pressa. La veritat que el moment que vaig sentir de casa me van vindre moltes persones al cap, especialment el meu avi, perquè és una persona molt important per a mi i la veritat que en tot moment l'ha tingut present i crec que va ser el millor moment quan vaig eixir de casa, el que ell estava amb mi i ja després el veure a tota la gent crec que va ser el millor que va poder passar. Recorde que l'alcalde es va passar els 5 minuts antes d'eixir tot el rato dient-me que si reconeixia la persona que anava a portar el que era la meva exaltació i estàvem fent apostes, perquè jo pensava que era una persona perquè havia estat tota la vespre preguntant per ella, tots me diuen que no sabien on estava i m'havia estranyat molt que ella no haguera vingut a ma casa. I al final jo crec que Roger, de veure que m'estava ficant tan nerviosa, de preguntar si era ella i tots se rient, ningú me contestava, crec que no es va poder aguantar i me va dir tens raó, és la persona que tu pensaves. I ja obrir-se les portes i veure tanta gent en el teatre, tots aplaudint-te, com que és un moment que sempre recordes, el baixar les escales, que és un somni que sempre has volgut fer, i el veus que es complís i dius, és de veres, soc jo la que està baixant per l'escala. I és un moment que sempre recordes i es queda molt especial. Aquest és el moment, el que ha dit abans, de que els dos xiquets que ixen a portar-me el que és l'ofrenda són els meus infantils, són els dos presidents infantils que vaig tindre en els meus anys i com que són dos xiquets que es veus i dius com pot ser que en una exaltació aixina estiguen eixint, perquè la veritat que l'edat també juga molt en contra i veure els vestits com que va ser una sorpresa que em va donar la Junta perquè no esperava, la veritat, que foren ells. En aquest moment que estàs en casa, potser pensant quin traurà les cistelles, penses que serà gent de la Junta o presidents que estan vestits, però la veritat que quan van obrir el corredor i el foc en aquest moment em va deixar veure que eren ells, va ser el moment que vaig dir, ja sí que no vaig poder aguantar i ja vaig tornar a plorar, a part que em vaig passar mitja presentació plorant. La mantenedora ens ho van dir uns dies abans de lo que era l'exaltació, que anava a ser cada una la nostra mantenedora, i la veritat que en el moment que vaig concedir en ella, perquè prèviament van fer una entrevista, me va demostrar en tot moment tranquil·litat, que gaudirà de lo que era l'acte, perquè ella em va contar un poc la seva experiència com a fallera major de València i com que es feia de voler, el preguntava i avui per avui encara tinc contacte amb ella,
perquè em va donar tot el seu suport i moltes vegades em pregunta de que com vaig, que els ànims que decauen, però que sempre he de dir que és una persona que des d'aquest moment sempre està molt pendent de mi i és d'agrair. Crec que canviar alguna cosa d'aquell acte no el canviaria, perquè tot el que pots arribar a pensar d'ell supera les expectatives. Tens a la teua cor que t'apoya en tot moment durant tot l'acte, tens els representants de les diferents comissions de la ciutat que des d'aquest moment ja crees un vincul de germanor més gran i sobretot per la Junta Local Fallera perquè s'esforça en cada acte i sobretot perquè tot siga màgic i que no hi hagi ningú error. La veritat que com a fallera la situació que estem vivint avui en dia és algo dramàtic. Sempre veus que te diuen un mes en concret o intenten que siga aquest mes. El veus que s'aproxima i de sobte totes les idees que t'havies fet tornen arrere, el camí mai té el seu final i com a que vulguis o no, com a fallera que estima la festa, els ànims al final decauen. Aplega un punt que sempre decauen, però després sempre tens el típic record que te ve a la ment i t'ajuda, vulguis o no, a tornar a tindre l'esperança de que molt prompte viurem la Setmana Fallera. En primer lloc, donar-li les gràcies per el gran comportament que han tingut durant tot aquest temps i continuen tinguent i sobretot dir-los que no se desil·lusionen, que continuen vinculats a la seva comissió perquè tots junts farem que les falles tornen a ser el que eren, perquè com sempre diguem, cada 9 de març acabarem renaixent de les cendres i farem que la Setmana Fallera que està per vindre siga la més especial de totes.